Bona tarda. Benvinguts a la convidativa. Comencem la tercera xerrada, xerrades dins de la celebració del centenari de la casa. I avui tenim amb nosaltres l'Arcadi Oliveres, que ell no vol que el presenti perquè m'ha dit que és un vell militant pacifista. No ho sé, sí que és un impresentable. Però bé, que us llegiré una miqueta així per sobre el que sóc un icum. Bé, l'Arcadi és doctor en Ciències Econòmiques, professor del Departament d'Economia Aplicada a la Universitat Autònoma de Barcelona. Ha sigut professor en màsters i en altres doctorats de diferents universitats catalanes. També és president del Patronat de la Universitat Internacional de la Pau de Sant Cugat del Vallès, membre de la Societat Catalana d'Economia, president de Justícia i Pau des del 2002 fins al 2014, i bé, autor de diferents llibres, autor de diferents articles, i bé, que el tema que tractarà avui és per què serveixen els exèrcits. Doncs, endavant. Doncs molt bé. Moltes gràcies per la invitació, per la presentació que acaba de fer la Marta, pels tràmits que el senyor Leia Manier ha fet des de fa ja bastants mesos perquè pugui estar aquí amb vostès aquesta tarda. Felicitats pel centenari de la cooperativa, que crec que és un mèrit dels incidents de la Guerra Civil i de la postguerra que he tingut, poder-se mantenir en forma i amb ganes de fer coses. Felicitats perquè en proporció a la població d'aquí de la comarca hi ha una assistència enorme per un tema que d'entrada pot semblar no massa apassionant, i al mateix temps també una mica d'excuses meves, perquè com ja es veu, potser a distància no veuen tant, aquesta setmana vaig caure allò que es diu de morros i em vaig ferir d'aquesta manera. Certament no tinc res, estic a la de bé, a l'hospital m'ho van acreditar, però fa molt mal efecte. Ara, encara que faci molt mal efecte, està molt lligat a fer l'acte, i per tant el faré perquè penso que no m'ha afectat mentalment, no ho diria que sigui mental, però que no m'ha afectat pas mentalment pel xaval. Ho farem i ho farem angustiat. Mirem, si volguéssim anar de pressa amb el tema que ens ocupa, ho acabaria a la pregunta aquesta que vostè m'ha formulat, per què serveixen els exèrcits, jo contestaria per res i ja ens ho pot anar. Ara, no se sap bé? Deia que d'aquesta pregunta jo respondria per res, i ens en podríem anar. Perquè certament sí que els hi puc dir que vaig fer la meva tesi doctoral sobre el tema dels exèrcits. I després de treballar-hi durant uns anys, perquè era molt lent i amb un treball de tesi, tenia que fer altres feines al mateix temps, vaig arribar a una conclusió que després aniré exposant de mica en mica, segons la qual, al llarg de la història, els exèrcits només han servit per protegir els rics en contra dels pobres. I però, mirem, totes les grans gestes militars sempre han sigut a favor dels rics i sempre en contra dels pobres. I també permetin-me, i així d'entrada quedarà clara la meva manera de pensar, que si hi ha un sol soldat en el món que mereix ser aplaudit, aquest és el desertor. I però, de manera que, esclar, amb aquests criteris, doncs ja veureu vostès que no en soc pas massa favorable. Per què no en soc favorable? I no els hi parlaré tant de la guerra en si mateix, perquè és trista i és més aviat gairebé pornogràfica. Hospitals i els morts, els ferits, totes aquestes coses, no. Els hi parlaré d'altres qüestions. Una, que més aviat serà de formació professional meva, que és la visió econòmica de la guerra, i l'altre, que també per desgràcia és molt d'actualitat, que són les conseqüències de la guerra pel que fa referència als refugiats i als exiliats. Crec que són dos temes bàsics. Miri, fer la guerra és molt car. A part que és molt dolent, és molt car. En el món tots parlem d'allò que s'anomena la maquinària de guerra. Quan parlem de la maquinària de guerra, en certa manera estem dient què ens costen els exèrcits. Què ens costen? En primer lloc, el sou dels militars. En segon lloc, els entrenaments. En tercer lloc, les maniobres.
En quart lloc, les armes de què els dotarem. En cinquè lloc, tota la investigació científica que ha d'anar darrere de les armes. Etcètera, etcètera. Què suposa això avui en dia en el nostre? Doncs, si jo no estic equivocat, i em baso en dades de Nacions Unides, que es publiquen cada any, preparar la guerra suposa anualment una despesa de 1.800.000.000.000 de dòlars. Com que la xifra és molt complicada, els diré més fàcil. Un 1, un 8, 11 zeros al darrere i dòlars al final. Això és el que ens costa preparar la guerra. Només perquè tinguin una petita possibilitat de comparació. Ara, el 2018, farà 10 anys que l'ONU es va trobar en una conferència cimera per parlar d'un tema que, sens dubte, és el més fatal de tots. Es diu la fam en el món. L'ONU va dir, ens preocupa la fam en el món. Ens preocupa molt. I l'hem de resoldre. Evidentment, per resoldre el tema de la fam, no tot és senzill. Segons aquests territoris, no és el cas de Catalunya, cal canviar la propietat de la terra, perquè hi ha gent que té de latifundi i altres que no tenen terra, cal canviar les produccions agràries, jo que sé, un dels països més famílies del món, que és Haití, en lloc de produir cereal per ells, el de col·leixer canya de sucre per un altre. Cal canviar les produccions. Però, van dir, fer tot això costa temps. Hem de paivagar la fam. Hem de mirar que aquests morts, i l'ONU va estimar que morts de gana, fixin-s'hi bé, n'hi havia uns 40.000 diaris. Per eliminar aquests morts de fam, cal invertir. Què vol dir? Home, algú dirà, no necessàriament cal invertir. Potser els que en tenim molt podem enviar el pols i alimentació amb ells. O sigui, momentàriament es pot fer, com un terratrèmol, quan té una guerra, normalment s'envien més. Però el normal per un país no és que l'hem vist gens. El normal per un país és produir-se els ells mateixos. I l'ONU va dir, perquè tots els països del món puguin produir-se allò que els falta, calen tractors, calen bancs de pesca, calen regadius, calen granges, calen transports agraris, calen una sèrie de coses. I ho hem calculat, va dir l'ONU. Tot això suposa una inversió anual de 50.000 milions de dòlars. Tot seguit l'ONU va afegir, sisplau, països rics del món, fem un fons d'emergència, passem la guardiola. Si entre tots ens doneu 50.000 milions de dòlars, eliminarem la fam en el món. Què va dir els països rics? Que parlar-ne, que tenien moltes dificultats, que amb ells d'això no els era possible, que els pressupostos que eren molt ajustats. Entre tots van fer una petita recapta i van arribar a la conclusió que li oferirien a l'ONU 12.000 milions de dòlars. L'ONU va dir, home, ja està bé, però si hem demanat 50.000, això només és una quarta part del que necessitem. No podríeu donar-nos en més? La gent va dir, no, tenim dificultats. Però fixin-se en dues coses. Això que us dic s'esdevenia al mes de juny de l'any 2008. Potser a la d'aquí uns mesos algun dia no ho portarà. I mira per on. El mes de juny 2008, però tres mesos més tard, el mes de setembre, començava allò de la qual tant hem sentit parlar els darrers anys, i que es diu la crisi. La crisi, vostès recordaran, començava el mateix dia, 15 de setembre del 2008, en què declarava fallida una gran banca nord-americana anomenada Lehman Brothers. Potser per això hem datat el 15 de setembre, perquè va caure aquest banc tan immens. Va ser un terrabastall, perquè la gent va pensar que, evidentment, un banc d'aquesta dimensió faria patir molt als seus clients. Per cert, val la pena saber que aquest desastre de banca tenia un equip directiu important. Aquest equip directiu important estava composat per bastantes persones i una de les més destacades en aquell moment, encarregat de la zona del sud d'Europa, era un senyor que es diu Luis de Guindos, que mira per on, ara ha estat encarregat 6 o 7 anys de l'economia espanyola
I per sort dels europeus, ara l'han col·lomat com a vicepresident de la Banca Central Europea. Han ficat allò que es diu un piròleg per apagar el foc. Bé, resulta que aleshores els governs van dir no es pot aixecar una banca. Els clients van a cobrar el xec i no els hi paguen. Per tant, se'ns ha escapat Lehman Brothers. Sí, se'ns ha escapat Lehman Brothers. Però mirarem que no se'ns escapi cap altre banc. Vostè recordeu la paraula, les rescatarem. I des d'aquell moment, repeteixo, 15 de setembre del 2008, fins ara, perquè encara se n'estan rescatant, el que s'ha estat fent és rescatar una darrere l'altra totes aquelles bancs que han anat malament. En el nostre cas ho sabem. Catalunya Caixa, 9.000 milions d'euros. Bankia, 30.000 milions d'euros. Hem estat posant diners i diners per rescatar els bancs. He fet el càlcul. Quants diners hem dedicat a rescatar la banca aquests 10 anys que portem de crisi? Això és un de molts diaris. Potser vostès mateixos ho han llegit. 4.600.000.000 de dòlars. Fa un moment els he dit que la despesa militar suposava 1.800.000.000 de dòlars. Algú de vostès em dirà, doncs surt més cara a la banca que la despesa militar, perquè la banca n'ha costat 4.600.000, la despesa militar és 1.800.000. No, la despesa militar és 1.800.000 cada any. I en canvi la crisi costa 4.600.000 en 10 anys. Sí. Una quantitat inconvencional. Si fem cas de les estimacions de Nacions Unides que es podria rescatar la fam amb 50.000 milions de dòlars a l'any, hem de creure's que són certes, si agafem el 1.800.000 de la despesa militar i ho dividim pels 50.000 milions de dòlars que suposa rescatar la fam, vol dir que segons càlculs de l'ONU, amb el que gasta el món preparant la guerra cada any, podríem eliminar la fam 36 vegades. Diuen que preparem la guerra per salvar la gent. I mentrestant condemnem a morir 40.000 persones cada dia de fam i les condemnem a morir 36 vegades cada any. No pot ser. No pot ser. La despesa militar és enorme. I vostès em diran, i a casa nostra com és? En aquest moment entenc que és nostre l'estat espanyol, perquè Catalunya vol fer càlculs d'aquesta mena. Quina és la despesa militar a l'estat espanyol? Doncs bé, els posarem un exemple. Ara fa cosa de 7 o 8 mesos, em vam cridar un grup de mestres de Barcelona, d'un barri que vostès coneixen bé, que es diu El Raval. Els mestres estaven tancats en el barri del Raval amb una tancada de protesta. Per què estaven tancats amb una tancada de protesta? De què protestaven aquests mestres? Bé, cal dir que els mestres, i tothom sabeu bé, sempre tenim raons per protestar, perquè hi ha infinites causes justes. Però, en aquest cas, els mestres protestaven per la insuficiència del que ells anomenen, del que s'anomenen, beques menjador. No sé si es dona aquí Llorenç del Penedès, però els asseguro que a Barcelona hi ha alguns barris en què els nanos necessiten beca menjador. Perquè si no van a menjar a l'escola, no mengen a casa. En el barri del Raval, per Nadal i per Setmana Santa, hi ha moltes escoles que tenen la porta oberta, no per fastiguejar la canalla que vagin a estudiar, sinó senzillament perquè vagin a menjar el plat calent. Perquè si no, no ho trobaran. Els mestres es queixaven de que la quantitat que la Generalitat dona a les escoles catalanes per beques menjador era massa petita. Deien que no en tenien prou, i que eren 50 milions d'euros a l'any. No ens pot semblar molt, però és el que deien els mestres. Mira, però, resulta que mentre per les beques menjador només tenim 50 milions d'euros a l'any, en un altre lloc, i ara faig la trampa de passar de Catalunya a nivell d'estat espanyol, per tant, engrandeixo el lloc, en un altre lloc, que es vol dir estat espanyol, no tenen un pressupost de 50 milions a l'any, sinó un pressupost de 52 milions al dia per preparar la guerra. Que els quedi clara aquesta xifra. Espanya gasta diàriament 52 milions d'euros
preparant la guerra contra enemics, això sí, inexistents. Aquesta és la trista realitat. 52 milions que se'n sortíssim al carrer i els llancéssim tot, només per fer tonteries i estupideses. No ens serveix per res i gastem cada dia aquesta quantitat immensa de diners. No voldria de mateix que algú de vostès sortís d'aquesta sala pensant-se que els he enganyat. Però si ara agafen aquestes maquinetes, que l'acte diuen totes les coses, i algú fins i tot ara en el rat de la conferència se li acut mirar despesa militar espanyola i dividir-la per 365 dies cada any, veuran que el resultat no són 52, són 28 milions d'euros. I em diran amb tota la raó, ha vingut l'Arcadi a enganyar-los. No, no ha vingut a enganyar-los. Qui els enganya és el govern espanyol. Mirin, una institució que vostès saben que no és pas pacifista de mena i que es diu OTAN, va denunciar fa uns anys públicament al govern espanyol acusant-lo d'amagar despesa militar en altres ministeris. Perquè no es fes pública aquesta despesa. Que Espanya construeix un avió de combat? Ministeri d'Indústria. Que Espanya construeix una base militar? Ministeri de les Comunitats. I així successivament. De manera que amaguen una part molt important del que ens costa l'exèrcit espanyol. No és difícil saber-ho. Els que ens dediquem a aquestes coses, quan l'OTAN va fer la denúncia, vàrem agafar tots els epígrafs que l'OTAN deia que no estaven incloses a l'exèrcit, els van entrar altres ministeris, els hi van afegir, van fer càlcul, 52 milions d'euros al dia. I començar. I per què els països són capaços de gastar en despesa militar? Bé, si jo pregunto a qualsevol diputat o diputada, escolti, vostè un cop a l'any vota una despesa militar en el seu país, per què ho fa? Lògicament, el diputat o diputada em dirà, home, perquè jo sóc un representant del poble, el meu poble té unes amenaces, jo com a representant del poble haig de procurar que el poble no tingui aquestes amenaces i per tant haig d'organitzar un exèrcit, haig de fer unes armes, haig de fer un entrenament, de manera que el poble estigui defensat. Molt bé, per mi recordar, no és el cas espanyol, però sí que és el cas de l'OTAN. Durant pràcticament 40 anys, l'OTAN tenia oficialment un enemic que justificava tota la seva despesa militar. I com vostès recorden, es deia Tractat de Varsòvia. Mira, però, a l'any 91, el Tractat de Varsòvia es va dissoldre. La Unió Soviètica va desaparèixer. Però l'any 92 i 93 i 94, la despesa militar de l'ONU seguia sent exactament la mateixa o més alta encara. Aleshores, allò que ens deien els diputats de que estem defendent a la població, no és veritat. L'amenaça havia desaparegut i els calés eren els mateixos. Per què? Per una cosa que us explicaré. La despesa militar no es basa en les amenaces que té un país. Es basa en tres coses molt senzilles. Primer, una cosa que no únicament és senzilla, sinó més absurda. I es diu la inèrcia. Vostès ja saben en què consisteix la inèrcia. Jo vaig a l'autobús, l'autobús frena i brup, tot cap endavant, amb voluntat de seguida la manera que estava avançant. Cada any, el Ministeri d'Indústria, perdó, la Hisenda, demana als diferents altres ministeris estic preparant l'avantprojecte de pressupostos. Quants diners vol el Ministeri d'Indústria, d'Educació, de Sanitat, de Defensa, per l'any que ve? Els asseguro que quan el ministre de Defensa li passa la nota al ministre d'Indústria de quants diners vol per l'any següent, amb el que no pensa mai, és amb les amenaces que té. Pensa en una cosa molt més senzilla. Quin pressupost tenia l'any passat? Quina inflació hi ha hagut aquest any? Quin pressupost endavant-ho per l'any que ve? Per tal de no perdre capacitat adquisitiva. I s'ha acabat. Tinc més o menys enemics, tant se me'n fa. Vull dir uns calés de seguida. Segona raó. Per què s'incrementa la despesa militar? Perquè l'exèrcit té una obsessió que vostès coneixen bé i que es diu la modernització. Sempre es vol estar allò que a França en diuen la dernière cri, a l'última moda. I els responsables dels diferents ministeris, perdó, els responsables de defensa dels diferents departaments, cada any es passegen per totes les fires d'armament que hi ha al món. I n'hi ha 5 de molt importants. Una a França, una a Anglaterra, 2 als Estats Units i una a Singapur, que cada any presenten les novetats en armament.
I en allà hi van tots els que tenen responsabilitats en defensa. I s'enamoren, s'enamoren de les peces noves, igual que la canalla s'enamora a la Fira de Reis. Vull això, vull allò, perquè dispara més de pressa, perquè té més visió nocturna, perquè té més autonomia de vol, perquè no sé. I automàticament escriu a la Hisenda per l'any que ve, vull això. Fa falta? No, però vull. Segona raó, modernització. Tercera raó, allò que s'anomena, una paraula que ara els expliqué, el complexe militar industrial. Aquesta expressió de complexe militar industrial la va utilitzar per primera vegada l'any 1960. Un senyor, els més grans de la sala recordaran, es deia Eisenhower, antic president dels Estats Units. I va utilitzar aquesta expressió de complexe militar industrial al moment en què va transferir el poder en el canvi de president quan el succeïa aquell altre president que es deia Kennedy. Què va dir l'Eisenhower en el seu discurs de comiat? Havia sigut president 8 anys. I va dir, home, deixo el país millor com el vaig trobar. És el mínim que va dir un president que té 8 anys de mandat. Però me'n vaig ser mateix amb una preocupació. Aquesta preocupació, va dir l'Eisenhower, és la força que està prenent els Estats Units el complex militar industrial, que de seguir amb aquest pes específic que té ara acabarà portant la pobresa als Estats Units i la misèria al resta del món. Que consti, aquesta crítica la feia un que d'entrada no era pacifista. Vostès saben que l'Eisenhower va ser el que va dirigir el desembarcament a Normandia. I tampoc era antinord-americà, perquè mira per on, era el president del país. Però fixa-t'hi que aquest senyor tenia les idees molt clares. Si ara el bon home aixequés el cap, tornaria a caure. Perquè es donaria compte de que allò que hi havia quan ell era president s'ha multiplicat infinites vegades. I que té la seva explicació. L'explicació que vaig aprendre l'any 1991 en una conferència a París a la que vaig anar especialitzada en aquest tema, despesa militar. Vaig escoltar la ponència d'un professor nord-americà que ens va explicar que ell havia analitzat la personalitat de 30 persones. 30 persones que als Estats Units ocupen les comissions de defensa del Congrés i del Senat. Vostès saben que tots els parlaments tenen comissió de defensa, comissió d'educació, comissió d'indústria. Doncs al Parlament nord-americà hi ha la comissió de defensa. Aproximadament 20 persones en el Congrés, 10 persones en el Senat. En total 30 persones. Ell havia analitzat la personalitat d'aquests 30 i en papers damunt de la taula ens va confessar que tots 30, sense ni una sola excepció, eren corruptes. Perquè tots 30 cobraven el seu sou de diputat i de senador i al mateix temps tots 30 cobraven cada mes de sota mà una quantitat de diners que els hi pagava una de les diferents indústries de defensa de serveis perquè defenguessin les compres de productes de la seva empresa en el moment que haguessin de votar els pressupostos de l'autoritat. Tots, absolutament tots, corruptes, tots. Per tant, no ens ha d'estranyar que el dia que el president Bush diu demà al dematí quan vaig cap a Iraq trobi 30 persones en el Parlament que l'aplaudeixin freneticament perquè els va el sol de la temporada. Això és el primer que els volia dir. Despesa militar. Segon tema que els volia dir, responent a la pregunta de per què serveixen els exèrcits. Però darrere de la despesa militar hi ha una partida molt important, que és el pagament de soldats. Si preguntem per què serveixen els soldats, ens explicaran el mateix que he dit abans, que hi ha amenaces, etcètera, etcètera. Mirin, vostès saben que hi ha un grup més o menys selecte de soldats que es diuen els cascs blaus, que són els que fa servir l'ONU per anar a pacificar zones en conflicte. A mi no m'agrada, però admeto que la humanitat vulgui tenir un grup de cascs blaus per anar a pacificar zones en conflicte. Però mirin, si llegeixen els documents de l'ONU, veuran que l'ONU diu que de cascs blaus en el món, d'acord amb els problemes que avui en dia hi ha en els 5 continents, n'hi haurien prou amb... N'hi haurien prou amb uns 500.000 cascs blaus a tot el món. 500.000 cascs blaus a tot el món. I quants militars hi ha en el món? Militars, eh? No compto guerrilles, paramilitars, militars, 22 milions. És a dir, que
que si considerem que els exèrcits han d'anar a pagar foc pel món, quedem-nos amb els 500.000 que demana l'ONU com a caslaus, retornem els altres 21 milions i mig a casa i els asseguro que podrem tots. I en el cas espanyol, com funciona això? Doncs també. Ara, malauradament, començarà d'aquí a 4 dies el saló de l'ensenyament. Hem protestat infinites vegades perquè el saló de l'ensenyament hi va l'exèrcit, i els nanos la possibilitat d'integrar-se allà. Doncs ofereixen un sol, una estabilitat, fins i tot els que venen de fora, la residència, la nacionalitat, i allà els tenen. I què diuen els filaments informatius per captar la gent? Molts de mirar, 10 minuts, un quart d'hora de durada. Integris vostè a l'exèrcit. I farà, sobretot, operacions d'establiment de la pau. L'enviarem per qualsevol país del món a aturar guerres, a cuidar refugiats, coses així. Mentida. Saben quants soldats hi ha a l'exèrcit espanyol? 140.000. Segons el Parlament espanyol, no estan autoritzats a sortir d'Espanya per fer tasques humanitàries més de 10.000. Els altres 130.000, per temes, diuen ells, de seguretat interna, no es poden moure dins d'Espanya. Per tant, ens estan enganyant. Ens justifiquen l'existència de 140.000 soldats amb unes accions, que no sempre són acceptables, però em posaré, que en el millor dels casos no comparen a 10.000. Els altres 130.000 sobren. Tots, els ben segur. Segona resposta a la pregunta que m'han fet per què serveix l'exèrcit. Tercera resposta. Un altre tema que es troba bastant en els exèrcits és, sens dubte, quelcom terrible però que és molt ben acceptat per l'opinió pública. La investigació de caràcter militar. Això molta gent ho accepta, perquè pensen que de la investigació de caràcter militar se'n deriven aplicacions civils. I és veritat, déu-n'hi-do, el raig làser és descobert de militar, que va passar al món civil. El transistor és descobert de militar, que va passar al món civil. Internet no és ben bé descobert de militar, però sí que és descoberta civil desenvolupada pels militars. I per tant la gent diu que investiguin tant com puguin amb investigació militar, que d'aquesta manera ens en beneficiarem civilment. Afirmació que els hi asseguro és completament falsa. Però no molt senzilla. Mirin vostès, de la investigació militar, a l'exèrcit es preocupa que la meitat de les descobertes que es fan siguin declarades secretes. Per tant, de tota la despesa feta amb investigació militar, la meitat no es coneixerà mai perquè automàticament és secreta. I l'altra meitat, que no és secreta, que sí que es fa pública. I com es fa pública? En els registres de patents, perquè una descoberta, com vostès saben, es registra com a patent i aleshores la indústria que la vol compra la llicència d'aquella patent. De les descobertes militars a tot el món fetes públiques, les estadístiques demostren que només s'han reclamat un 20% de promig. Què vol dir? Que si la meitat no es donarà a conèixer i de l'altra meitat només n'aprofiten un 20%. De tota la descoberta militar de benefici a la indústria civil només anirà a parar el 10%. Si ens ho plantegem d'aquesta manera, potser és millor que la investigació es faci directament en el món civil i no es derivi cap al món militar. I a més, tenim una demostració històrica que ho deixa ben clar. Com vostès saben, a l'acabar la Segona Guerra Mundial, dos països, Japó i Alemanya, Itàlia menys, perquè havien format part de les aliances nazis i feixistes, van ser condemnats a no tenir despesa militar. No van poder investigar. I si jo els pregunto quins van ser els dos països més brillants en tecnologia a la segona meitat del segle XX, em diran que Japó i Alemanya. Mai el progrés tecnològic ha dedicat a la investigació militar. Mai. I més encara, tenint en compte que estem en unes investigacions que a més sovint ens porten resultats perniciosos. Estats Units s'han posat de moda les anomenades armes no letals. Què són les armes no letals? Com el seu nom indica, les armes que no maten. I per què no maten? Senzillament perquè fereixen. Els estrategues consideren que és més perillós per l'enemic
deixar-li la gent ferida que no pas deixar-li la gent morta. Llavors, resulta que ara ve un enemic, ens comença a disparar aquí i no mata ningú de vostès. Però amb una mena de metralladora amb raig làser els encerta els ulls i tots vostès, nosaltres mateixos, queden secs immediatament. I per si no n'hi hagués poc, ens caurà aquí una bomba que no ens matarà. Però com que estarem a prop de la bomba, la Marta i jo ens rebentarà el timpà i quedarem sols automàticament. Es considera que és molt més maligne perquè aleshores l'enemic queda destrossat, han de cuidar els ferits tota la vida perquè el mort mira l'enterra si s'acaba. En canvi, si el deixes ferir, el tens que matar. Perversió absoluta. També s'han prohibit, després al final entrarem en aquesta consideració, aquelles armes terribles que es diuen mines antipersona. Un tractat internacional les va prohibir. Però hi va haver tres països que s'han negat a admetre la prohibició. Un es diu Estats Units, l'altre es diu Xina i l'altre es diu Israel. I què fa Estats Units? Segueix fabricant mines antipersona. Però atenció, aprofitant el progrés tecnològic, les fabrica en forma de papallona, en forma de nina, en forma de flor, perquè la canalla s'hi apropi i els hi exploti les mans. Això és la innovació militar. I aquí va una part important de la despesa. No ho podem acceptar de cap manera. I l'últim aspecte que els volia plantejar, després parlaré d'alguna alternativa i després doncs, parlaré de la segona part del refugi, és que un cop tenim soldats, un cop tenim entrenament, un cop tenim innovació, aleshores ja ve l'última part, indústria i comerç d'armament. No sé si mai s'han donat compte d'una cosa. Reflexionin, per favor. Quins països en aquest moment diríem que es troben en guerra? Vostès em respondran que Síria, em respondran que Líbia, em respondran que el Iemen, em respondran que Sudan del Sud, etc. No sé si s'han fixat en una cosa. Cap d'aquests països fabricar armes. Cap d'aquests països fabricar armes. Els països que fabriquen armes no tenen guerra. I els països que tenen guerra no fabriquen armes. La qual cosa fa pensar en un comerç clarament establert d'armes, direcció nord a sud. Els països rics fabriquen armes. Les compren, les paguen i les pateixen els països del sud. Comerç que no s'hi tenen mai compte, que és invers al comerç de droga. La droga més aviat es produeix als països del sud, es compra, es consumeix i es paga en els països del nord. Amb la qual podem pensar en un comerç, armes contra drogues, drogues contra armes. Això es produeix, no sempre ho hem pogut demostrar, però fa uns anys sí que va quedar clar, perquè va arribar en els tribunals nord-americans un cas d'aquests d'armes contra droga. Quin era aquest cas? Van pujar al tribunal com a acusats gent del Pentàgon, del Ministeri de Defensa dels Estats Units. De què es van posar aquests funcionaris del Pentàgon? Senzillament, d'haver fet un pacte amb els cocaleros colombianos. Què els va dir el Pentàgon als cocaleros colombianos? Mirin, vostès fan coca i la volen vendre als Estats Units, però nosaltres els deixem. Ara, si volen, els oferim un pacte. Vostès arriben amb la seva coca. El Pentàgon els hi dissenyarà uns quants aeroports amb els quals podrà vostès entrar en tranquil·litat sense que cap autoritat els digui res. Buidin de coca les seves avionetes. I quan estiguin buides, no marxin de buit. Vindrà el Pentàgon i aquestes avionetes els implantarà d'armes que en el viatge de retorn des dels Estats Units cap a Colòmbia s'aturaran a mig camí i les dipositaran a Nicaragua per alimentar allò que en aquell moment es deia la contra Nicaragua. Tres operacions clandestines. Venda clandestina d'armes, venda clandestina de drogues, recolzament, finançament clandestí d'una guerrilla. Organitzat per qui? Ni més ni menys que pel Pentàgon nord-americà. Qui era el responsable d'aquesta operació? Un senyor com era Perón, es deia, es diu Bob Gates, que no té res a veure amb aquell Bill Gates que coneixem de la informàtica. Però mira Perón, el senyor Bob Gates, durant 6 anys, va ser ministre de Defensa d'un president, això sí, Premi Nobel de la Pau, anomenat Barack Obama. Aquesta és la situació. El comerç va del nord al sud. I una cosa que és molt trista els vull dir, que Espanya és un actiu partícip en el comerç d'armament.
dels més actius partícips del món, molt per damunt de la posició que ens correspon per la nostra envergadura econòmica i política. Vostès saben que en el món hi ha 194 estats independents, 194 membres de l'ONU. Avui no és el dia de discutir si serem o no el 195, això ho deixem per altra manera. Però, en tot cas, hi ha 194 estats independents. Probablement vostès saben que si mirem el rànquing de països del món, d'aquests 194 estats independents, Espanya, per esperança de vida, per alfabetització, per renda per càpita, dades d'aquesta manera, sempre se situa entre el 20 i el 25 més ric del planeta. Som afortunats. De 194 països del món, benestar el tenim com els 25 primers. Però, amb una altra cosa, encara som afortunats amb la venda d'armes, si és que es pot dir afortunat de vendre armes. Què vol dir? Que sistemàticament, des de fa 10 anys, Espanya es col·loca sempre el lloc número 6, el lloc número 7 i el lloc número 8 més important del món. Aquí m'he permès portar una petita llista de països, entre cometes, perillosos, que en els últims 4 anys han rebut armes espanyoles, perquè vegin com i on anem a fer la guerra. Egipte, Argèlia, Aràbia Saudí, Jordània, Bahrein, Turquia, Líbia, Oman, Israel, Qatar, Kuwait, Emirats Àrabs Units i Afganistan. Això és el que està fent Espanya constantment a la guerra. I vostès em diran, tant èxit tenim, sí, entre altres coses, perquè tenim dos magnífics venedors que van pel món i venen totes les armes que es poden. I vostès els coneixen perquè tenen un cognom bastant conegut. Es diuen Borbó, de nom Joan Carles i de nom Fer. Quan el mes d'agost passat hi hagué els tristíssims atemptats a Barcelona, un dia a la plaça Catalunya va aparèixer el monarca. No sé quina manifestació de protesta. Darrere seu s'hi va col·locar un xicot molt espavilat amb un cartell blanc que deia: però quin despropòsit. Vens aquí a queixar-te d'això i acabes de tornar d'Aràbia Saudí, un pla d'Aràbia Saudí llarga que després es fotrà cap aquí. No es pot tenir aquest discurs. La monarquia és impresentable. Diguem-ho tantes vegades com faci falta. En aquest tema, no fico amb altres temes que també, però en aquest tema és impresentable. Estem venant a tot arreu tant com podem. És una posició una mica difícil. Però no tot està malament. També s'han fet en el món forces campanyes per evitar aquestes qüestions. Els hi acabo d'esmentar aquesta nota internacional, aquesta prohibició internacional de les mines antipersona. Però els hi vull fer una afegitó d'informació perquè vegin com va això. Vas tenir la gran sort, permetin-me aquesta petita acotació personal, de trobar-me a Londres a l'any 1991, just quan va començar la campanya mundial contra les mines antipersona. Estàvem reunits, unes organitzacions pacifistes en allà, ens va arribar una noia nord-americana i ens va dir: escolta, jo vinc dels Estats Units a fer-vos una proposta. Jo represento un grup de veterans de la guerra del Vietnam. Ella era noia, però ens va dir que era l'única jove i l'única noia, que els altres eren vellets i homes, i que per això l'havien enviat ella, perquè era més jove, i que estàvem preparant als Estats Units una campanya per prohibir en el món les mines antipersona. Volien que els pacifistes europeus ens hi afegissin. Varen dir que sí, que molt de gust. I ells, als Estats Units, i nosaltres a Europa, des de l'any 91 fins a l'any 97, vam estar duent a terme una campanya perquè en el món quedessin prohibides, excepte aquells països que ja he dit que no ho han firmat, aquestes armes. Afortunadament, l'ONU ens va fer cas i a l'any 97 va aprovar un tractat internacional que prohibia fabricació, venda i emmagatzemament d'aquestes armes. Conseqüència de tot això, aquesta noia nord-americana, que es diu Jody Williams, a hores d'ara és Premi Nobel de la Pau. Però què passa? Que vostès coneixen aquella dita que diu: feta la llei, feta la trampa. Tant d'un punt es van prohibir les mines, els fabricants de mina van dir que això no pot ser, perdem el negoci. I van transformar la producció. I de fet,
menys antipersona, van passar a fer allò que en castellà es diu bombes de racimo. En català, bombes de fragmentació o bombes clústica. Que són una mena de cilindres que van carregats de tota mena de fragments que quan es disparen i cauen des del cel queden dispersats en petits fragments. I aquests fragments tenen la mateixa capacitat mortífera que les mines antipersona. Però ja no estaven incloses a la descripció de la llei, de manera que van començar a fabricar bombes de fragmentació. Ens en van donar compte, i també es va començar amb la campanya. I així com l'any 1997 s'havien prohibit les mines antipersona, l'any 2007 van quedar prohibides les bombes de fragmentació. Però bé, d'acord? Espanya era un dels països que més bombes de fragmentació feia. El govern espanyol va firmar l'acord internacional i per tant va quedar prohibit fer-lo. Però la més gran fàbrica de bombes de fragmentació que es trobava a Saragossa es va queixar i va dir: el meu negoci s'ha anat a l'aire, això no pot ser. Van anar al govern espanyol i li van demanar una indemnització de 40 milions d'euros. Indemnització, que jo sàpiga, el govern espanyol no li ha donat encara. Però sí que li ha donat crèdits per 40 milions d'euros a zero d'interès anual. Molt bé, què passa? Que aquesta fàbrica que demanava aquest beneplàcit, una fàbrica, com dic, de Saragossa, es deia Instalaza. I mira per on, el seu director general en aquell moment es deia Pedro Morenés. I si vostès tenen bona memòria, sabran que durant 5 anys aquest personatge ha sigut el ministre de Defensa d'un tal Mariano Rajoy. Aquestes són la gent que ens governa. Aquestes són la gent que ens governa. Tinguem-ho ben present perquè ens prenguin més el pèl. Però es poden fer altres coses, sí. I acabaré aquesta primera part amb una petita nota d'alegria. Hi ha altres coses que també s'han fet, i vostès saben que hi hauria molts terrenys que ara jo m'entendria molt, a treballar amb l'educació de consciència, amb l'educació per la pau, però només els hi posaré un exemple dels moviments pacifistes. Vostès saben que una de les grans amenaces que ha tingut, i que encara que ens sembli que no té el món a les d'ara, són les armes nuclears. En el seu moment ens van fer por la quantitat d'armes nuclears que teníem acumulades. Es calculava en aquell moment que amb les que hi havia en el món podíem, si les féssim servir, destruir tota forma de vida, penso que excepte els escarabats, sobre la Terra al voltant de 50 vegades. Bé, es van començar a fer negociacions. Les primeres es deien, vostè ho recordaran, Reagan Gorbachev. Les segones, negociacions SALT. Les terceres, negociacions START. I ara, després d'aquestes negociacions, s'ha afluixat molt la capacitat nuclear. I mira per on, en el món ja no ens podem destruir 50 vegades, només unes 12 o 13. La qual cosa no solem destruir, perquè un cop estiguem destruïts una vegada, no quedarà cap ésser viu, ni per destruir-lo 49, ni per destruir-lo 11. De manera que així estem. Què passa? Que les armes nuclears han anat canviant tecnològicament. A Hiroshima i a Nagasaki s'enviaven, com vostès saben, des d'avions, i els deixaves anar al regalet. Però amb el temps es va modernitzar i aquestes armes nuclears ja anaven amb avions, anaven com a caps de míssils per llançar-los a distància. Això era un avenç tecnològic, per ells, esclar, però amb una dificultat bàsica, la punteria. Si tu voles sobre Hiroshima i llences una bomba, segurament encertaràs. Però si tu des dels Estats Units vols enviar una bomba a Rússia, el més fàcil és que la pisis. Aleshores, els Estats Units es va donar compte d'aquesta necessitat i què va fer? Va buscar països aliats a Europa, començant per Alemanya, que era el més proper a la Unió Soviètica, dient-los que li deixessin terreny per col·locar-nos en el seu país, que això seria més proper i encertarien més la Unió Soviètica. 5 països d'Europa van acceptar tenir armes nuclears: Anglaterra, Holanda, Bèlgica, Alemanya, Itàlia. Però mira, a Holanda hi havia un gruix de gent pacifista que no volia armes nuclears. Se'n va anar al govern holandès i li van dir: escolta, t'has compromès amb els Estats Units això, però no ho volem. El govern holandès els va dir: doncs heu equivocat, perquè ja hem signat un tractat amb el govern americà i això no es canvia.
els pacifistes holandesos es van informar i es van donar compte que quan el govern holandès prenia una decisió de caràcter internacional, no era suficient que ho aprovés el govern, el Consell de Ministres, sinó que calia que hi hagués un vistiplau parlamentari. Va anar al govern holandès i van dir, escolta, això no ho podíeu aprovar, no teniu vistiplau parlamentari. El govern holandès va dir, cap problema, farem una votació parlamentària, el nostre partit té majoria en el Parlament, per tant ho aprovarà, i endavant. Van convocar aquesta votació. I tal com punt aquesta votació va ser convocada, els pacifistes holandesos es van organitzar. I si ara a Holanda deu ser 300 diputats i diputades, 900 pacifistes holandesos es van organitzar a roda de 3 per diputat. I quan el diputat arribava de bon matí al despatx del Parlament a fer la seva feina, a la porta del seu despatx es trobava un pacifista holandès que li deia, escolta, què votaràs d'aquí unes setmanes? I li deia, oh, allò de les armes nuclears. I què voldràs? Contestava, bon, el que em digui el meu partit. Doncs mira, no ho facis, perquè això vol dir que tu amenaçaràs a Rússia. Vol dir que Rússia t'amenaçarà a Holanda, que la teva casa pot quedar com aquesta casa de Hiroshima, que el teu nen pot quedar com aquest nen de Nagasaki. Eh, que no vols això, no? Doncs vota que no. Deixaven treballar el diputat tranquil de matí, i quan el diputat arribava al migdia a casa, es trobava el pacifista del torn del migdia, que me'l seguia aconsellant. I si encara quedava un dubte de darrera hora, hi havia el tercer pacifista, diguem-ne, del torn de nit, que me'l deixava convençut. Resultat, el Parlament holandès, en el que el govern que volia les armes tenia majoria, va desobeir les ordres del seu partit i a Holanda no s'han instal·lat mai armes. De tant en tant es poden fer coses, i algunes amb bon resultat. S'han prohibit les mines, s'han prohibit les bombes de Recibo, s'han prohibit a Holanda les armes nuclears. Què vol dir? Que si prenem consciència i estrellem, alguna cosa pot anar bé. Amb això acabaria la primera part. Sé que haig de ser molt ràpid amb la segona, perquè seria considerable, perquè ara que 10 minuts, no és així, eh? Doncs permetin-me que entri després del col·loqui i no podem extendre més. Ja els he deixat moltes coses en el conter, sobretot algunes que els poden interessar, d'educació per la pau i coses de l'estiu, però no voldria deixar passar aquest moment important per dir que una conseqüència bàsica de la guerra, l'estem visquent aquests últims mesos, és la sortida de la gent que pateix guerra a Líbia, a Síria, al Iemen, per venir cap a zones des de nou. I en quin problema es troben? Senzillament que no els deixem entrar. Que hi ha una legislació europea que fa unes fronteres d'origen. Primer, m'agradaria que recordéssim que la idea de fronteres, que la idea de passaports, que la idea de visats, és una idea absolutament recent dins de la història de la humanitat. Els primers visats es van començar a demanar l'any 1914. Des del començament de la història humana fins al segle XIX, ningú et demanava cap passaport ni cap visat per entrar d'un país a l'altre. És ara que ens hem tornat egoistes i que els deixem venir. No els deixem venir. I com que els deixem venir, què intenten? Venir clandestinament. I quan venen clandestinament, com vostès saben, agafen pateres, agafen canoes, agafen caiucos, agafen coses d'aquesta mena, i molts hi deixen la pell. Quants hi han deixat la pell? Si no estic equivocat, en els últims 3 anys, 15.000 persones a la Mediterrània. Però atenció, no únicament 15.000 persones a la Mediterrània, 15.000 persones més, ofegades, no d'aigua, sinó de set, intentant travessar el desert del Sàhara, per venir de Centràfrica cap aquí. 30.000 cadàvers que els europeus tenim a la nostra esquena. Siguem-ne conscients. Perquè si els deixéssim entrar, vindrien amb ferris, vindrien amb autocars i no es moririen. N'hem de tenir consciència. Unes lleis europees, de la Unió Europea i de cada país, impresentables. I si alguns arriben a colar-se i entren cap aquí, vostès ho saben molt bé, els detenim i els portem amb allò que es diu un CIE, un centre d'internament d'estrangers. Al barri de la zona franca de Barcelona n'hi ha un. Cada any fem manifestacions de protesta contra això. Un CIE és pitjor que una presó, perquè en una presó s'aplica allò que es diu un reglament de presons. I saps que un cop cada 15 dies et pot venir a la família, que un cop cada 3 mesos tens un permís,
amb un fill no tens res de res. Cap reglament. Estàs allà sense que t'hagin jutjat. I atenció, sense haver comès cap delicte. Perquè l'únic que has fet és entrar sense papers. I entrar sense papers, en el millor dels casos, és una falta administrativa. No és pas un delicte. I així estem. I encara de vegades estem pitjor. Ara fa pocs mesos, uns que volien entrar, a la platja del Tarajal. Volien entrar nedant des de Marroc. I què els hi va passar? Vostè ho sap molt bé. La Guàrdia Civil els va disparar pilotes de goma i uns quants van morir. Van cometre assassinat. I s'ha de dir amb totes les paraules. La Guàrdia Civil va assassinar en aquesta gent. Diguem-ho clarament tantes vegades com faria. I per què la Guàrdia Civil, o per què el govern espanyol, o per què la Unió Europea poden tenir aquesta actitud tan tancada? Entre altres raons, i aquí és on vien a cabanya, perquè saben que en general tenen una opinió pública que és favorable al tancament de fronteres. Saben que si tanquen més, que si posen condicions pitjors, tenen raons. I a partir d'aquí no dubten d'aplicar les resolucions més absurdes i més irracionals. Què hauríem de fer nosaltres? Doncs intentar convèncer l'opinió pública perquè canviés aquesta manera de veure les coses. I acabaré amb quatre petites, diguem-ne, direccions de treball on crec que hauríem d'insistir perquè la gent tingués clar que les portes, que les fronteres s'han d'obrir i no estem moralment autoritzats a tancar-les a ningú. Fixin-se com es diuen les ONGs més conegudes. Metges sense fronteres, arquitectes sense fronteres, educadors sense fronteres. Què hem de fer? Quatre coses i acabo. Primera, explicar a l'opinió pública que el moviment de gent que el anar d'un país a un altre no és nou, és més vell que el de veu. Que la humanitat sempre s'ha mogut per fugir de guerres o per guanyar-se més bé la vida. Ara no els hi faré prehistòria, que tampoc en sabria, però sí que els hi vull dir que un país que avui en dia donem per ric, com es diu Itàlia, en el segle XIX va veure com la meitat de la seva població marxava. On van anar els italians? Això ho sabem tots. A Nova York i a Buenos Aires. Cosa que els argentins, amb una certa sornegueria, expliquen en un vers que potser vostès han sentit alguna vegada, que diu, los mexicanos descienden de los aztecas, los guatemaltecos descienden de los mayas, los peruanos descienden de los incas y los argentinos descienden de los barcos amb els que van arribar allà, provinents. Aquesta és la història de la humanitat. Ara fa un parell anys vaig fer una visita a un lloc que potser molts de vostès coneixen, un lloc petitonet però preciós, que es diu Menorca. Menorca és una illa molt plana, però si algú de vostès ho recorda, tenen un petit turonet que es diu el Monte Toro. I en el Monte Toro hi ha el santuari de la Verge del Toro, que és la patrona de l'illa. Em vaig anar a passejar per allà i tot en un plegat, amb una paret del santuari, amb una placa ben enganxada a la paret, un cartell, era molt explícit. Deia, aquest cartell l'hem col·locat aquí, els menorquins, en agraïment i homenatge al poble d'Algèria, perquè quan en el segle XIX teníem males collites de blat i ens moríem de fam, anàvem a Algèria i ens donàvem de menjar. Just al moment invers al que estem vivint ara. Pensem que la història és sempre d'anada i de tornada. Primera cosa que hem de saber. Segona, un parell més, no. Què més suposa l'arribada de gent de fora? Sens dubte, una millora en la nostra piràmide d'edat. Vostès saben que els demògrafs acostumen a mesurar la població en forma de piràmide. Què hi ha? A baix dels que acaben de néixer, els 10 anys fa d'algú, els 20, els 30, els 100, pràcticament no queda ningú. Un senyor de Menorca va durar fins al 114 i estava tot solet pel piràmide. Què passa? Doncs que la nostra piràmide no és així. Hi ha quatre països en el món que es diuen França, Itàlia, Portugal i Espanya que mira per on som els que tenim una proporció més gran de gent vella entre el nostre estàndard de població. En el món, aquells quatre països que més iaios tenen, començant per mi, en proporció de la població,
Són França, Itàlia, Portugal i Espanya. Molt bé. Per tant, què vol dir? Que la nostra piràmide d'edat té un cap gros. Després el tronc, mira per on, s'estreny una mica. Per què? Perquè vostè sap, també com jo, que fa uns 35 o 40 anys va acabar allò que es diu, o que es deia, el boom de la natalitat. De manera que aquelles parelles que tenien 4, 5, 6 fills en van passant a tenir un, dos o zero. Tots aquells no van néixer. I com que no van néixer, mira, ara no hi són. Amb la qual resulta que aleshores la part del mig de la piràmide s'estreny una mica. I finalment, la part de baix de la piràmide es torna a engreixar, perquè vostès saben que la primera dècada del segle XXI sí que van arribar molts immigrants, i també és veritat que aquests n'hi ha molts. De manera que en lloc d'una piràmide ordenadeta, la tenim, exigero, grossa del cap, més estreta del centre i més ample de baix. Però això, des del punt de vista econòmic, és importantíssim, perquè en economia la població es reparteix entre primera, segona i tercera edat. Primera, la que estudia, segona, la que treballa, tercera, ja ho sabem. I mira per on. Resulta que on tenim la part principal és la segona edat, que es veu obligada a alimentar la tercera de pensions i la primera d'estudis. Què passa? Que hem d'ampliar aquesta franja del mig. Com la podem ampliar? Amb més naixements? Difícil, perquè la canalla acostuma a néixer amb 0 anys, no amb 30 anys. No és que per aquí ho arreglarem. Aleshores, quina és l'única solució? Fer-los amb llar. Això ho ha dit l'ONU. I ja fa 10 anys que ho tinc publicat. Espanya necessita, com a mínim, 260.000 immigrants nous per any per mantenir aquesta vida. Tercera cosa, molt important, i per desmentir molts rumors que corren. Penso que al costat del Vendrell van guanyar unes candidatures poc ortodoxes a algunes eleccions perquè feien córrer el mite de que els immigrants ens costaven calés. No és veritat. Sàpiguen-t'ho bé. Els immigrants ens en regalen. I això ho podria dir-ho jo, però ho diu un senyor que no sé si us agrada massa, que es diu Mariano Rajoy, a través de les publicacions de la presidència del govern. No ho diu ell en discursos, però ho diu les seves publicacions. Els impostos, les cotitzacions a la Seguretat Social que paguen els immigrants superen de llarg tot el que ens poden costar de sanitat, d'educació, de serveis socials. Atenció, incloent els diners que ens costen aquells que no tenen papers. D'aquells que no tenen papers també paguen. Paguen impostos indirectes, quan compren tabac, quan compren benzina, coses com estan. Per tant, tinguem en compte aquest tercer element. Ens fan un regal. És el que és egoista, però és un regal. I quarta i última cosa, i ara cal. L'arribada de gent de fora no seria tan interessant perquè ens millori doncs la nostra balança de pagaments o perquè ens millora la nostra mirada d'edat. És molt important perquè constitueix una base fonamental de la nostra cultura. Totes les cultures, totes, no són altra cosa que el fruit de totes aquelles visites que hem rebut al llarg de la història. En aquesta sala segurament tots ens sentim catalans i a més estem contents. D'acord? Però què és ser català? Atenció, una mica fenici, una mica cartaginès, una mica grec, una mica romà, una mica jueu, una mica de l'islam, una mica andalús, una mica gallec, una mica magrebí, una mica equatorià, una mica fruit de tots aquells que ens han anat visitant al llarg de la història. Els recomano una petita excursió. Potser no els hi cau massa prop, però si tenen dos dies de festa ho poden fer perfectament. Agafen els trastets i se'n van a Girona. Pregunten a l'oficina de turisme què és el que cal visitar d'allà. I automàticament els diuen el call jueu i els banys àrabs. Sortint de Girona, no va sortint de Girona, se'n va a una població que es diu la Bisbal, que no és del Penedès, sinó de l'Empordà, que alguns diuen que és la capital de la Cerdanya, tot i que l'altre dia un en deia que és Torroella de Montgrí, no m'hi posaré. Però, en tot cas, anirem a la Bisbal i ballarem una sardana. I què és la sardana? Una dansa bizantina que van portar des de Constantinople avançant cap a Occident, es va aturar a Grècia per convertir-se en el sirtaki aquell que ens ballava l'Anthony Quinn i finalment ha arribat fins a casa nostra, convertida en la dansa que es fa i es desfà. Molt bé, què haurem fet? Tan jueu, menjàrems, dansa bizantina. Amb tot aquest renou, se'ls haurà fet l'hora de dinar.
Ara, evidentment, és una altra època, és l'època de la calçotada. Però si arriben a anar fa un mes i mig o dos, què els haurien donat? De postre, panellets i torrons. I què són panellets i torrons? Dos postres àrabs de tota la vida. Vagin vostès a qualsevol restaurant magrebí i de postre els hi porten un panellet. I que ningú s'imagini que el torró ve de Xixona, de cap manera, li van portar els àrabs quan eren allà. Què hauran fet? Can jueu, banys àrabs, dansa bizantina, postre magrebí. Hauran dinat, hauran menjat i potser, fins i tot, hauran begut. I com que hauran begut, la seva eufòria catalana pujarà de nivell i decidiran col·locar-se una barretina com a signe de catalanitat. I quan mirin què és això de la barretina, veuran que és un gorro típic d'Anatòlia, que si jo no estic equivocat, és la part asiàtica de Turquia. Però quan tens nosaltres la nostra barretina catalana, que millor però no és turca, seguirem donant voltes per Catalunya i apareixerem un lloc de remembrances catalanes extraordinàries, que vostès coneixen bé perquè el tenen a prop, que es diu el monestir de Montserrat, on comprovaran que la verge és negra. Ja sé que tenyida, però deixem-ho fer, negra. Molt bé, i acabaran la seva etapa de visita i excursió a un lloc estimat pel 90% dels catalans. Quin és? Vostè ho sap bé, el Camp Nou. I què és el Camp Nou? És l'estadi creat per un immigrant suís que es deia Joan Gamper. I suposo que tots vostès saben que el Madrid el van fundar dos immigrants catalans que van anar a viure a Madrid. És un equip fundat per un immigrant suís, en el qual els jugadors tots són immigrants perquè són brasilers, són argentins, són camerunesos, són holandesos. Vés a veure. Això és Catalunya, això és el que us volia dir i moltes gràcies. Ser perfectament un país sense cap exèrcit, que no el necessitem per res i que no ens falta. I a més, suposant com diuen alguns experts, que podríem tenir de 20, 25, 30.000 persones, què faríem davant d'un exèrcit espanyol que té 140.000? Què faríem davant d'una altra que no sé quants que hi hagi? Seria una despesa inútil de saber. Catalunya, afortunadament, té una llarga història de defensa no violenta. Tenim líders històrics, com el propi Lluís Maria Xignacs, que deveu conèixer, que ens ha ensenyat de quina manera, a qui ens falta res de res. Per mi la cosa està clara. Dues coses li volia dir. Primer que tot, felicitar-lo per aquesta valentia de parlar-nos dels Borbons amb la situació actual que s'està donant. Que potser criticar aquesta gent vol dir que no tingui conseqüències per vostè. Felicito de veritat. No, bé. I el segon tema és que, parlant de la despesa militar, però hi ha un altre tema que també preocupa moltíssim, que és el deute que ha generat el govern espanyol
i que no se'n parla massa per compres aplaçades i que això afectarà el futur de l'economia del nostre país. Té tota la raó, perquè aquestes despeses formen aplaçades, formen una mica de part d'aquella qüestió que jo els deia de dissimular la despesa militar. O estan contractant a través de les empreses, aleshores proposen que després algú ho acabi pagant, però de moment què fan? Reben crèdit bancari per pagar les empreses i després el govern ha de tornar aquest crèdit bancari, que és de quantitats substancials. Perquè encara, vostè ha dit una cosa i em podria dir una altra. He dit que si mirem l'estadística, el govern espanyol gasta 28 milions d'euros al dia en despesa militar i que de debò són 52. Però m'he quedat curt, són més de 52. Perquè resulta que el govern espanyol el que fa amb tots els ministeris, però també ho fa amb el Ministeri de Defensa, és concedir allò que s'anomenen crèdits extraordinaris. Els ministeris no arriben a final de mes. El Defensa, el que més quantitat deixa de pagar. Llavors, què fan? Demanen crèdits extraordinaris. El que passa és que aquests crèdits extraordinaris no apareixen mai en els pressupostos de l'Estat perquè són donats quan ja el pressupost està aprovat. I en general, els periodistes, els diaris, quan parlen de pressupost militar, es miren el pressupost de l'any. En canvi, no miren mai allò que hauria de ser, que és el tancament del balanç a final d'any. Però, com que el Tribunal de Cuentas, el tancament del balanç a final d'any no ho publica fins 4 anys després, ja em dirà vostè quin any 3 ara a veure quina va ser la despesa militar de l'any 2013. No ho mira ningú. I per tant, amb això ens veiem encara més. Hola, el tema de, que a vegades sembla que des d'aquí puguem fer poca cosa, tot el tema, per exemple, de tenir els diners que hi en tingui en bancs que no són ètics, o el tema de l'objecció fiscal, poden ajudar una mica en aquesta situació? També agraeixo això perquè abans, per escurçar, no he volgut parlar d'aquests temes que són bàsics. Primer, avui em diré, la gairebé totalitat dels bancs espanyols tenen inversions militars. Només aquells que es diuen banca ètica i alguna caixa d'estalvis antigues, com la caixa de Pollença a Mallorca i la Montanyena a València, i suposo que també, no conec menys, allò que en diem caixes rurals populars, tots els altres, tota la banca espanyola, té inversions en barament. És veritat que n'hi ha alguns que tenen inversions més grans i altres que tenen inversions més petites, com a més grans, en primer lloc, el Bilbao Vizcaya, en segon lloc el Santander, en tercer lloc la Caixa. Això d'entrada. Ara, a partir d'aquí hem de començar a pensar en això que molt bé plantegeu, que s'anomena banca ètica. Reconec que l'expressió banca ètica és inversemblant, perquè reunir la paraula banca i la paraula ètica no ho pot fer ningú. És allò que una vegada un periodista em va dir que s'anomenava oxímoron. Diu, vostè li agrada la banca ètica? Dic, sí, m'agrada. Diu, però s'ha donat compte que és un oxímoron. I m'he dit, perdoni, però jo aquesta paraula no l'he sentit mai. I aquest senyor m'ha dit això, home, oxímoron és aquella expressió que utilitzen els filòlegs per referir-se a dues paraules en què la primera desmenteix el sentit de la segona i la segona desmenteix el sentit de la primera. Perquè si jo pronuncio la paraula banca, l'ètica no la veu ningú. I si jo pronuncio la paraula ètica, la banca, no la veu ningú. Llavors em va agradar aquesta idea d'oxímoron. Tant em va agradar que gairebé a títol de divertimento i em vaig proposar fer una petita col·lecció d'oxímorons. Vaig agafar una llibreteta i vaig posar oxímorons. Primer, banca ètica, d'acord. Però esclar, una col·lecció per ser mereixedora de tal, cal que tingui més d'una peça. Una col·lecció d'una peça no és per res. Per tant, em calia trobar més peces a través de banca ètica. I vaig ser-hi sol. Vaig sortir al carrer, va passar una furgoneta i la furgoneta deia fusteria metàl·lica. I com? Més aviat és de fust, és que molt bé, ja en tenia dos. Aleshores, aquells dies estava per la guerra d'Iraq i vaig sentir per les notícies que deien en esta població, òbviament i d'aquí, ha caído fuego amigo. I com jo, més aviat era enemigo. I la col·lecció no va progressant, li trobo un company i em diu, què fas? Dic, mira, col·lecció d'oxímoron. I
posat el més famós de tots. I quin és? Home, diu, és un que va popularitzar, un còmic nord-americà, que es deia Groucho Marx. Dic, sí, tots sabem qui era Groucho Marx, però què deia? Jo sempre deia el mateix, intel·ligència militar. I no fa gaire temps em vaig trobar a Barcelona, un company em va dir, mira, ara estem constituint una nova ONG aquí a Barcelona. I la veritat és que d'ONGs hi ha moltíssimes, perquè sempre una de nova, benvinguda a CIA. Com es dirà aquesta nova ONG? I em va dir, es dirà aduaners sense fronteres. Però bé, independentment d'això, ja funcionalment, vostès deuen saber que tenim el trio dels banys, que tenim FIARE, que tenim COP57, que tenim Acció Solidària contra l'Atur, que tenim petites institucions, però que s'han anat desenvolupant en els darrers anys. Actualment, per exemple, una part molt important dels seus recursos, l'Ajuntament de Barcelona els està col·locant en banca ètica. La banca ètica es compromet, primer, a transparència, a explicar de què fan els seus diners, en segon lloc, aplicar allò que es diuen criteris negatius, no els posarem als altres, no els posarem a les drogues, no els posarem a la situació infantil, i en tercer lloc, a destinar-ho a generació de feina, a destinar-ho a medi ambient. Per tant, és bo que comencem a pensar en banca. I l'altra qüestió que plantejava és allò que s'anomena objecció fiscal. Aquí a Catalunya, l'objecció fiscal data d'un any molt concret. La vam començar a fer l'any 1983. Arrel de la incorporació d'Espanya a l'OTAN l'any anterior, que va significar un increment inconmensurable de la despesa militar. Ens vam negar a pagar-la i des d'aleshores un grup, no és massa gruixut, però deuen ser 300 o 400 persones l'any, cada any practiquem allò que es diu concessió fiscal. Què vol dir? Molt senzillament, que si hem de pagar, ens explicarem un exemple ben gràfic, si jo haig de pagar 1.000 euros en el meu impost a la renda i el Ministeri de Defensa té el 5% del pressupost de l'Estat, en realitat en té més per les llibres, però per no complicar la cosa, deixem-ho un 5%. Vol dir que dels meus 1.000 euros que jo pagaré de creació de renda, 950 els faran servir per moltes coses, útils o inútils, com la casa real, però els faran servir. En canvi, els altres 50 els faran servir per l'exèrcit. I jo no estic disposat a que els meus diners siguin a l'exèrcit. De manera que no ho he de fer la meva creació de renda, jo vaig al banc i només ingreso 950 euros. Però perquè Hisenda no es pensi que això els vull enganyar, prèviament hi ha anat alguna ONG de confiança i els hi han fet un donatiu de 50 euros. M'han donat un rebudet i aleshores jo vaig al banc i dic, mira, jo els hauria de pagar 1.000, però com que 50 se'ls gasten malament, jo ja me'ls he gastat bé. I aquí tenen el rebudet dels 50 més els 950 que faltarà. Poden passar dues coses, que la teva declaració sigui positiva o negativa. Si és negativa, no passa res. Però si és positiva, tu els has deixat de pagar allò. I aleshores, al cap de dos o tres mesos, Hisenda lenta però segura, t'envia una carteta i et diu, escolti, repasso la seva declaració i aquí no t'ho faltar 50 euros. Vostè, a la ONG, doni el que vulgui, però a mi ja m'està donant aquests 50 que fa. Tu procures no fer-ne cas, i al cap de dos mesos més Hisenda, més lenta i més segura encara, t'envia una segona carteta i diu, escolti, que vostè no em fa cas, ara 50 euros més de multa, em penso que diuen porter sacat o que no sé què vol. 50 euros més. Segueixes sense fer-ne cas i al cap de dos mesos més reps una altra carteta que diu, escolti, ara ja se'ns acaba la paciència. L'embargarem. De 50 euros, l'embargarem. Tu també no fas cap cas i al cap de dos mesos més reps una carta que en aquesta ocasió ja no és d'Hisenda, és del teu banc, Caixa d'Estalvis, en què et diu, escolti, allà on vostè tenia 200 euros en compte, només li queden 50, perquè els altres 150 no els hem quedat, doncs, per aquestes maniobres. Estigui vostè tranquil. I algú dirà, però quina tonteria, per deixar-ne de pagar 50, n'he acabat pagant 150. D'acord? Però vostè recordi que els meus objectius de consciència per fer un any i mig anaven 300 al Sahara. I va ser gràcies a això que es va deixar de tenir la millor llibertat. Perquè a la història, i és un futur moment que viu Catalunya, les llibertats no es regalen, es conquereixen. I per tant vol dir que hem de fer aquest sacrifici. Ara, fins i tot de vegades hi ha resultats bons. Un company meu, diputat del president del Parlament de Catalunya, va fer recursos. I quan li va posar aquesta multa, que en lloc
que 50 havia de pagar 150, va fer un recurs. Primer, no sé com vol, el Tribunal Econòmic Administratiu, després l'Audiència Provincial, van pujant l'escala. I finalment ha arribat el famós Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, aquell que està davant de la Superior. I ara no fa gaire, havien donat la sentència. Què havien dit? Miri, a vostè, per deixar de pagar 50 euros, Hisenda se n'hi ha quedat 150. Els primers 50, vostè els ha de pagar. Perquè a tot Espanya no hi ha cap llei que perdoni aquests 50 euros. Però els 100 que li han posat de multa, Hisenda els ha de tornar. Perquè Hisenda només pot posar multa quan hi ha hagut voluntat d'enganyifa. I vostè, des del primer dia, no ha tingut voluntat d'enganyifa. Perquè vostè ha anat amb el rebudet de l'ONG. De manera que la nostra sentència és que li tornin el 100 i que pagui els altres 50. Alguna cosa, progressa. El que sí que s'estima és que ara, avui en dia, aquesta reclamació d'Hisenda acaba tristament en el teu compte corrent. Perquè abans, quan la gent no tenia gaires comptes corrents, no et podien embargar la compte. El que havien de fer era anar a casa teva. Hisenda t'enviava una carteta i et deia, escolti, com que vostè ens ha deixat de pagar aquests 50 euros, que aleshores eren pessetes, doncs estigui preparat dilluns al dematí i arribaran els funcionaris d'Hisenda. I tu preparaves la porta de casa amb una bicicleta vella, un televisor trencat, alguna cosa d'aquesta, i venia el disseny, això val 2 euros, això val 3, això val 4, fins que tenia la colleta de vist. Fins i tot al País Basc hi havia una gent molt espavilada que es va llegir el reglament de recaptació i va trobar que entre els béns embargables, perquè el reglament de recaptació era del segle XIX, també hi havia animals vius. I quan va arribar Hisenda, no li van deixar unes gallines, uns gats, i Hisenda se'ls va haver de quedar, com deia el reglament de recaptació, amb l'obligació d'alimentar-los fins que s'acabés l'embargament. Com que això ja se suposava que no seria mai, que la van canviar el reglament i es va colar. Escolta, el Draghi, el senyor Draghi, el senyor Draghi hi ha anunciat que a partir de cinc dia pensa rebaixar el 50% de la compra de deuda. L'Estat li van caient els venciments. Si Europa, el Banc Central Europeu, baixa la quantitat de compra de deute, aquesta deute d'on l'altre s'ha de quedar. Si ha d'anar a fons d'inversió internacionals, vol dir que ràpidament, i l'inflació hi és, els interessos pujaran. Amb la deute actual d'Espanya, d'1.280.000 milions d'euros, només un 1% suposen 13.000 milions d'interessos. Com això es pot solucionar? Permeti'm, després ho aclariré, però permeti'm que li digui una resposta molt radical. Primer, el senyor Draghi és un delinqüent, segon, el deute no s'ha de pagar. Ara, un cop dit això, haig de fer una mica de clarinet. El senyor Draghi és un delinqüent com una cultura de delinqüents que dirigeixen les finances mundials. Vostè sap que els països com Espanya, o podria ser Grècia, o podria ser Itàlia, han tingut un deute, han arribat aquells senyors de negre amb una maleteta. Qui són aquests senyors de negre? Tres personatges. Un, vostè l'acaba d'esmentar, el Mario Draghi. El Mario Draghi ha treballat durant 9 anys com a director, tinc un llibre a casa que ho explica, d'un dels bancs més delictius del món, que es diu Goldman Sachs. Un delicte cada dia. Un delicte cada dia. Qui és l'altre senyor de la tòrica comunitària? És un senyor que es diu Jean-Claude Juncker, president de la Comissió de les Comunitats Europees. Què feia abans Jean-Claude Juncker? Era primer ministre de Luxemburg. De fet, ha convertit Luxemburg en un paradís fiscal. Qui és el tercer membre de la tòrica comunitària? Una senyora que es diu Christine Lagarde, que és la presidenta del Fons Monetari Internacional, processada per delictes econòmics a França. Tres delinqüents són aquests senyors que no es volen cobrar això. Tres delinqüents. I encara podria afegir, no vull intervenir, una llistadíssima d'altres persones que estan en la mateixa. Per tant, davant d'un delicte d'aquest tipus no se'ls ha de cas. Segon, jo formo part d'un grup que ja fa anys que funciona aquí a Catalunya, que és per l'impagament del deute.
Hom li dic, més que per l'impagament, per una cosa també, per l'auditoria del deute. El deute s'ha d'auditar. Si el deute el govern espanyol la contré per una cosa positiva, perquè ha fet un hospital o qualsevol cosa, sense enganxa dins de l'hospital, s'ha de pagar. Però si el deute s'ha contret per aquests interessos obligius que diu vostè, o per aquesta absurda despesa de defensa, o per la indemnització del senyor Rato, doncs se me'n fa. Aleshores, és a dir, aquest deute no s'ha de pagar. Argentina, Cuba, Alemanya, en el seu moment, no han pagat el deute. I per tant, valdria la pena que em prenguessin la mateixa. Sé que és molt difícil, sé que pot haver-hi molta repressió al respecte, però si volem ser un país focal, hem de començar a defensar-nos. No només el Tribunal Constitucional, que ho hem de fer, sinó també totes aquestes autoritats europees. Ho sentirà com dir a la solució, esclar. Més desapercebuda, però que era igualment vigent, que era la guerra a l'Afganistan. La vàrem fer, aquesta manifestació, però a diferència de la guerra d'Iraq, vàrem ser allò que es diu 4 cats. 4 cats, 4 o 5 mil persones, que no eren res davant del milió. A què era degut el fracàs d'aquesta campanya de la guerra d'Afganistan i a l'èxit de la guerra d'Iraq? Perquè tu ho has dit molt bé. De la guerra d'Iraq, tots veiem que era una enganyifa, que anaven a buscar petroli, que les armes de destrucció massiva no existien, que el senyor Bush li tenia l'ull posat en el senyor Hussein, etc. En canvi, cal reconèixer que l'explicació que es va donar a l'opinió pública de la guerra de l'Afganistan era radicalment diferent. I van devorar la píndola perquè la gent s'ho empassés sense dificultat. Què va dir el senyor Bush quan va començar no la guerra d'Iraq, sinó la guerra d'Afganistan? Va dir, vaig a Afganistan. Això ho havia fet una mica abans, un any i mig abans de la guerra d'Iraq.
Per què vaig a Afganistan? Va dir en Bush, per tres raons. Primera, perquè fa un mes i mig s'han produït uns terribles atemptats a Nova York, han caigut les torres bessones, i hem après que el responsable d'això era un senyor que es diu Osama Bin Laden i que s'ha refugiat a l'Afganistan. Per tant, anem a l'Afganistan a buscar a Bin Laden. En segon lloc, va dir en Bush, també anirem a l'Afganistan, perquè hem après que la condició de la dona és pèssima. I si anem allà, potser la millorarem. I en tercer lloc, va dir en Bush, convé anar a l'Afganistan, perquè hem après que hi ha molt tràfic d'heroïna i que el més ben segur, això no és bo per la salut. De manera que anem a l'Afganistan. Davant d'aquests tres arguments, diguem-ne, convincents, la gent va dir, home, si anem a trobar el Bin Laden, si mirarem la condició de la dona i si triem el tràfic d'heroïna, endavant la guerra a l'Afganistan. Ara han transcorregut 16 anys. Primer, han trobat en Bin Laden, oi tant, ja fa un any. El van trobar, no a l'Afganistan, al Pakistan. El van matar immediatament, van llançar el seu cadàver al mar perquè ningú pogués esbrinar mai si era o no era en Bin Laden. Però atenció, val la pena saber algunes coses. Abans de dedicar-se a la política, el senyor George Bush tenia un negoci de petroli i un dels socis del seu negoci de petroli es deia Salem Bin Laden i era germà de l'Osama. Cal dir també que el pare dels germans Bin Laden havia mort l'any 1968 amb un accident d'aviació quan amb la seva avioneta, que per cert hauria de ser bastant dolenta, estava sobrevolant els pous de petroli per encàrrec del seu patró. I qui era el seu patró? Era l'amo dels pous de petroli que la feia vigilar amb aquesta avioneta. I com es deia aquest senyor? Es deia Prescott Bush, avi d'un president Bush, pare de l'altre president Bush. El Bin Laden i el Bush tenen negocis conjunts fa molts i molts anys. En segon lloc, la condició de la dona. Ara fa 3 anys va venir per Barcelona una diputada, Malalai Joya, afganesa, i ens va explicar, els que la van escoltar, que a hores d'ara, 12 o 13 anys després de començar la guerra, la condició de la dona a l'Afganistan era molt pitjor que com era a l'any 2001. I finalment, si tenim en compte el tràfic de l'heroïna, veurem que, segons dades de Nacions Unides, des de l'arribada dels americans a l'Afganistan fins ara, el tràfic de l'heroïna s'ha multiplicat per 5. I atenció, una cosa que val la pena saber. Ens diuen aquestes dades que el màxim organitzador del tràfic d'heroïna a l'Afganistan és un senyor que precisament va morir l'any passat, que es deia Karzai, el germà del qual Karzai, també com ell, va ser nomenat president d'Afganistan per als Estats Units, ha dit el dia que van arribar a Kabul. Immediatament, aquest tal senyor Karzai, el president, va organitzar una trobada amb dos presidents de dos països veïns, a l'oest, Turkmenistan, a l'est, Pakistan. I amb aquesta trobada van decidir que ara que hi havia un nou règim, construirien un oleoducte que trauria el petroli del Turkmenistan. El Turkmenistan fa frontera amb el mar Caspi, és molt ric el petroli. El canalitzaria primer el Turkmenistan, atravessaria després Afganistan, entraria finalment al Pakistan i desembocaria a l'oceà Índic, on la majoria d'ells de l'època ens feien saber que seria carregat amb vaixells petroliers que se l'endurien cap als Estats Units. Finalment hem de saber que aquest oleoducte ja ha estat construït, ja s'ha acabat, ja està en funcionament. Qui l'ha fet? Una sèrie d'empreses, sempre és una obra complexa, però hi ha hagut una empresa que ha dirigit l'obra, que ha signat contractes amb els tres països implicats. Com es diu aquesta empresa? Halliburton. I qui és el president de Halliburton durant molts anys? Un senyor que mira per on es diu Dick Cheney, vicepresident d'en George Bush. Preses de pèl constant perquè tota la humanitat és confosa, amb mitjans de comunicació que van al darrere. I de la mateixa forma ens ho vam fer entendre, i vaig una mica a la primera pregunta, l'OTAN mai ha tingut cap sentit. Per això, abans que el que jugués la Unió Soviètica, a l'any 82, ja ens declaràvem en contra de l'OTAN. L'OTAN va ser un invent dels Estats Units per fer de vots al seu costat aquells països que ell havia alliberat durant la guerra. L'OTAN era la manera de seguir vigilant Alemanya, de seguir vigilant Itàlia, de seguir vigilant França, de seguir vigilant Gran Bretanya, que no s'escapessin del seu poder. Igual que la Unió Soviètica
havia creat el Cantorsac per vigilar Bulgària, Hongria, Polònia, que no s'escapessin de la zona de l'OTAN. I fixeu-vos bé, les grans obres que han fet l'OTAN i el Tractat de Varsovia allà a la seva història no ha sigut altra que reprimir en els seus països membres. Què ha fet el Tractat de Varsovia? Doncs ja ho sabem, bloqueig a Budapest, bloqueig a Varsovia, Primavera de Praga, que la van tancar ells immediatament, tot el que vulguem. I atenció, què ha fet l'OTAN? L'OTAN ha destruït la revolució grega, l'OTAN ha destruït la revolució turca, l'OTAN ha impedit que Itàlia s'establís una cosa que es deia el compromiso histórico, que havia negociat un personatge que molt recordarà, que es deia Aldo Moro. L'Aldo Moro va ser assassinat. I quan la tia d'Aldo Moro li van preguntar qui havia matat el seu marit, va agafar un mapa i va assenyalar Washington. Això ha servit una mica, el Tractat de Varsovia i l'OTAN. Per tant, no creia que ara estigués la Unió Soviètica. L'OTAN ha estat una institució criminal des del seu punt. Bé, si hi ha més preguntes, donarem per... Sóc mestre i objector de consciència. Hi ha una cosa, quan has parlat del nombre de soldats, hi ha una paraula que no ha sortit, que és l'adoctrinament, allò que fem els mestres cada dia. Em sembla que a França s'està començant ja a parlar de fer ja una altra vegada la mili obligatòria, a uns dies, i en altres països. No? És a dir, jo em sembla que també el fet del servei militar era de manera d'adoctrinar o de com la ideologia, suposem, diguem-ne, de dretos o feixista, el que anava a parar amb els soldats. Després ha sortit abans la paraula enemic. I quan em van dir això d'anar a fer la mili, es veu que això de l'exèrcit i enemic era allò d'anaven els barallats, no? D'enemic, la pregunta és, ja, quins enemics té l'estat espanyol? Abans ha sortit Catalunya, però quins enemics té? Si comencem per dalt, hi ha França, al nord, no? Membre de l'OTAN. Si anem cap a l'est, no sé si el mar Mediterrani és enemic nostre o no, en principi no, deu ser neutral el mar, i la banda de l'oest tenim Portugal, que també és de l'OTAN, no? Hi ha hagut unes èpoques que deien que l'únic enemic, diguem-ne, que tenim a prop era el Marroc. I quan es diuen abans les dades, un dels països que ens comprava més armament era el Marroc. Inclús també tenia convenis a nivell de pesca, etcètera, de convenis. Inclús no deu ser gaire enemic nostre quan un ex president del govern, que es diu Felipe González, tenia el xalet al costat del rei del Marroc, no deu ser gaire enemic. Per tant, és allò d'intentar fer buscar enemics que no hi són, allò que deies tu. Després també, jo pensava que també sortien els submarins aquells, quan estem parlant d'això d'inversions militars, no? Hi ha aquells submarins que de tant en surten, que van cap avall però no pugen. Llavors és allò de quan estem parlant de pressupostos, que una cosa que val tant, després li van anar afegint, a veure si hi ha un moment o altre que tira amunt. Bé, moltes gràcies. Jo donaria també per una xerrada, perquè és un tema que m'agrada molt, però hauré d'anar. Jo sempre he enviat bastant, perquè l'època franquista sempre ens envien allà una mica a l'altre costat dels Pirineus, fins que he caigut per terra. Però la incapacitat dels francesos de votar un personatge impresentable, que es diu Macron. Esclar que l'altre encara no és impresentable, per descomptat. Però com poden haver arribat a tenir un personatge d'aquesta dimensió com Macron? Això és la incultura més absoluta que els mitjans de comunicació francesos han posat a les campanyes electorals. No m'ho sacreu, perquè sempre he apreciat una mica la cultura francesa, però ara m'ha decebut molt, i evidentment en Macron ha aprofitat per posar la directa, ha aprofitat la incultura dels francesos, i mirant davant.
altres qüestions d'inversions militars. Evidentment, això és el gran negoci de les empreses que fan això. Cada vegada s'han gastat més diners i de vegades de la manera més inútil. Quan van començar amb aquestes enormes despeses de l'OTAN de l'any 82, que abans he dit que va provocar els més casos de ficció fiscal, una de les compres més destacades que es van fer va ser la de 72 avions de combat que venien d'Estats Units. Es feia una empresa americana que es diu McDonnell Douglas. Quan van arribar aquests avions aquí, mira per on, se'n van estavellar dos. Els dos més van arribar. Aleshores, els periodistes van anar a veure el ministre de Defensa, que en aquell moment era un flamàtic, que és l'alcalde de Barcelona, anomenat Narcís Serra. I li van dir, escolta, senyor Serra, com pot ser que comprem aquests avions? Valien en aquell moment 7.000 milions de pessetes cadascun, i els dos més que arriben ja se n'estan. I en Serra, sense perdre la paciència, va dir, escolti, això no havia de combat, és un aparell molt complex, els nostres pilots encara no estan entrenats. I el fonamental del Douglas ens han dit que dels 72 que ens n'han venut, en podrien caure un 20%. 20% sobre 72 o 14, només n'han estrenallat dos, estem dins del cruix, vagin a dir-les cap a casa. Textual, així verà. I una altra cosa, dins d'aquestes despeses extraordinàries, i aquesta potser encara és més dolorosa, la segona gran despesa que es va fer va ser la de la construcció d'un portaavions. Espanya, contràriament al que la gent es pensa, no ha tingut mai dos portaavions, n'ha tingut només un. Primer tenia un portahelicòpters, que es deia Dédalo, que es va haver de desballestar, i després ha tingut un portaavions. Però ha canviat dues vegades de nom per aquest portaavions. Primer es deia Almirante Carrero Blanco, no faig comentaris perquè poden caure multes, però una cosa d'aquesta mena. I el segon, que era el mateix portaavions, el van rebatejar per una cosa més moderneta, que es deia Príncipe de Astúries. En aquest portaavions Príncipe de Astúries, l'exèrcit el va designar buque insígnia de l'armada espanyola, que si volen que sigui així, si no sé què. Però deu ser una cosa molt important. De manera que hi ha un problema, perquè Espanya només té un portaavions. Si és el buque insígnia de l'armada espanyola, vol dir que ha de fer molta feina. Però, pel poc que jo sé de portaavions, que és tirant a zero, he descobert que tot portaavions, del país que sigui, del moment que sigui, només funciona activament 9 mesos a l'any. Els altres 3 mesos, per la complexitat del portaavions, ha d'estar al moll, revisant els avions, revisant les peces. Què vol dir això? Que si Espanya té un sol portaavions, que té una feina encarregada molt important i només la pot fer 9 mesos a l'any. Si l'enemic és una mica espavilat i ve els 3 mesos que no toca, hi ha un bon tol. Aleshores la pregunta és, i per què Espanya té un portaavions? O en té 3, o en té 2, o no en té cap? I la resposta ens la va donar un senyor de la Pobla de Segur, que una temporada va ser ministre i que es diu Josep Borrell, quan en una campanya electoral se li va escapar de dir que aquest portaavions Espanya l'havia construït, perquè era el regal que li havien demanat els militars a l'Adolfo Suárez per poder legalitzar el Partit Comunista. El Suárez volia legalitzar el Partit Comunista i li van dir, no, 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 un regalet, uns quants fregats, però no, una cosa seriosa, un portaavions, i ja està, l'absoluta indignitat. Però els asseguro que això ni un sol diputat sobirà que legalitza els portaavions. És un escàndol. A veure si ens informem de debò, perquè és un escàndol. Thank you.
per la presidència que has tingut, que els vagi molt bé el centenari i endavant tot el plat que faci falta. Yeah, because